Vam entrar el primer de l'ESO a l'institut i és on deu Sant Pere, i no tenien cap idea de com era. Vam entrar i ens vam sentar als nostres pupitres. I allí estaves tu. El que no sabíem era que anàvem a Tinet en segon i tercer com a tutora també. Ens vas explicar com era l'institut, però per a nosaltres era com un laberint. Però gràcies a tu vam saber com resoldre. Ets una professora que, a part d'impartir la seva assignatura, ets una professora amb qui pots impartir una gran amistat. En definitiva, hem après molt amb tu, i per aquesta raó... Gràcies per tot, Amparo! Bueno, per la meva part he de dir que estic molt content d'haver-te conegut, ja que sempre has estat ahí per ajudar-nos, o per exemple quan t'ho hem demanat, i també cal destacar una altra cosa que per exemple, quan t'escrivim un correu electrònic sempre ens contestaves, jo crec que bastant ràpid, i això és bastant important per exemple, si tenim dubtes, si tenim problemes, perquè moltes vegades ha hagut problemes, encara que no siga des de la classe, però fora, i dins de l'institut, i sempre has estat ahí per ajudar-nos. I també cal dir sobre que eres una gran professora de matemàtiques, ja que a mi sempre m'ha quedat tot clar, i la veritat, per exemple, m'ha agradat molt quan has enviat exercicis extra per a practicar, i també hi ha una altra cosa important que hi ha que destacar, que és, per exemple, que moltes vegades el quedaves els patis per explicar alguna coseta que no enteníem. Per exemple, si algú no havia vingut, ho explicaves en un pati o en una classe de tutoria, i això està molt bé perquè si no tots més o menys podien seguir el fil. I per acabar he de dir sols que mai t'oblidarem. Bueno, Amparo, pues jo el faig este vídeo per a que algun dia el tornes a veure i sàpies, te'n recordes de nosaltres i també te'n recordes de que has sigut la millor tutora per a una classe d'Alcoi. Has sigut la millor tutora, la millor professora, la millor persona per a nosaltres. I apartant-lo de professora un poc, eres una persona en la que podem confiar plenament perquè ens has ajudat tant en els conflictes, tant com en els nostres problemes, en les avaluacions, en els exàmens. Sempre ens has ajudat a tot el que fora falta. Tu sempre has estat ahí per a guiar-nos, per a dir-nos el que està bé i el que està mal i tot el que puguem fer. Després, això com a tutora ha sigut genial. En la vida t'oblidarem perquè sempre estaràs en els nostres cors. I com a professora de matemàtiques, personalment a mi no se me donen molt bé, això ja ho sabem, però gràcies a tu les he pogut traure, m'has ajudat a entendre-les, m'has ajudat moltíssim, perquè estic segura que una altra professora que no hagi sigut tu me n'haguera anat a juliol, primer, segon i tercer de l'ESO. Però gràcies a tu que m'has ajudat tant a passar les matemàtiques, els exàmens, a entendre-ho tot, m'has ajudat moltíssim, tant a mi com a tota la classe. I bueno, Amparo, i jo només vull que sàpies que has sigut una de les persones més importants en les nostres vides, perquè 3 anys no es borren, 3 anys en tu, que sàpies que sempre estaran en nosaltres i que mai van a borrar-se. Per això, jo el dono les meues sinceres gràcies per tot, per ajudar-nos tant, per sempre solucionar-nos els problemes, i eres una persona meravellosa, això que mai se t'olvide, per a nosaltres i per a tot el món. I moltíssimes gràcies, Amparo. Y que sigues muy feliz. Bueno, Amparo, primero yo no hago esto todos los días y no sé cómo va a salir, y quiero hacerlo espontáneo porque mola más, ¿vale? Bueno, vamos allá. Primero pues quería decirte que eres de los mejores tutores que he tenido.
porque te sacrificas por nosotros y haces que todo, pues, que todo sea más cómodo y que todos estemos contentos, ¿no? Y bueno, y que a ver si algún día podemos vernos otra vez todos. Y bueno, pues eso que, bueno, no sé. Que te vaya bien donde estés y que muchas gracias por todo, porque sé que esta cabeza para las mates y tú pues has conseguido, bueno, no sé, cuando veamos este vídeo sabremos si se ha aprobado o no el examen de mañana. Bueno, pero igualmente muchas gracias por todo, porque eso pues por no lo sé. O sea, sí que lo sé, pero es que ahora no me sale. Porque no sé, te has esforzado para que todo me vaya bien, ¿no? Igual que con todos. Y por eso te quiero dar las gracias y que los alumnos que tengas el año que viene, que tienen mucha suerte de tenerte. Bueno, hasta la próxima. Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be... Hola. Ja que és formalismes, fora. Molt millor. Bueno, algú s'està quedant perplex de per què comença el vídeo així. No ho sé, sincerament no ho sé. Vas pensar que podria ser una bona idea per a introduir, perquè no sabia molt bé com començar aquest vídeo, així que, bueno, pues així n'ha començat. Bueno, anem al que importa. A l'important en aquest vídeo. Amparo. L'altre dia estava pensant què és el que tenia que dir en aquest vídeo. I sincerament no ho vaig aplegar a saber. Va escalfar tant el cap que ni siquiera hi vaig treure trellat. Inclús hi vaig fer un guió, però aquell guió no va servir de res. Més que res perquè les coses que volia dir-te i els sentiments que volia expressar-te no eixien sobre paper, sols eixien sobre aquesta càmera o sobre una persona. Així que vaig deixar aquesta idea de costat i així estic. Pues sincerament no sé molt bé com expressar els sentiments que tinc ara mateixa. Suposo que el que més tinc que dir és agrair-te haver-me fet passar estos 3 magnífics anys, que han sigut per a mi molt bons en molts aspectes, i en part ha sigut gràcies a tu, tant per la part de tutoria, que ha sigut una de les millors tutores que he tingut mai, o inclús la millor, i també deixant de costat la tutoria per part de matemàtiques. En matemàtiques pues, m'ha servit bastant, més que res per a entendre-les. També n'hi ha que dir que aquest últim trimestre pues, he estat bastant despistat i les notes no és que hagin sigut les millors. Però bueno, en general, la gratitud que tinc hasta tu és infinita. Mai podria agrair-te i donar-te les gràcies de tot el que has fet per mi i per tots els alumnes. Perquè gràcies a tu, tots els alumnes que hem estat al teu costat hem disfrutat de les classes, aunque de vegades hem tingut algun altibaix, algun problema, però lo positiu guanya lo negatiu, sempre. Amb tu sempre guanya lo positiu a lo negatiu. Així que per últim, sols tinc que dir que estic segur que on vagis vas a desprendre alegria i estic segur que els alumnes que tingues pròsperament van a disfrutar tant les classes i la seva vida com l'he disfrutat jo en aquests últims 3 anys. Bueno, per últim, sols tinc que dir que adeu i gràcies. Amparo, sincerament no sé què dir-te, però una cosa que sí que em diré, que mai més oblidarà, és lo bona que has sigut i lo que t'has preocupat per nosaltres. Gràcies i una abraçada per a tu. Once I was 7 years old. Buenas, Amparo. En aquest vídeo tan sols m'agradaria acomiadar-me i
espero que tingues un bon record de tots nosaltres. Has sigut una excel·lent professora, però a més ens has demostrat que també ets una excel·lent persona. Moltes gràcies. Gràcies per ensenyar-nos, per estar allà quan ho necessitàvem, per bonegar-nos quan ho feia falta i per ser la persona que ets. Gràcies de tot cor. Ara només m'agradaria dir-te que ojalà tinguis molta sort en aquesta nova etapa, que de segur que en tindràs perquè viuràs més proper de casa, sinó que més hores que dormir, no? Jo crec que tots en el fons s'alegrem de que, tot i que ens tingues que deixar, sabem que serà per algo millor. Almenys pel que fa a tu, i podràs estar més descansada i per a poder continuar donant les classes que tant ens agraden. Bé, jo crec que en el meu nom i en el nom de tots, moltíssimes gràcies altra vegada. I bé, sempre seràs una d'aquesta classe. Adéu, Amparo. Bueno, Amparo, sols dir-te que han sigut uns 3 anys al teu costat molt bons. Sempre ens has ajudat en tot moment. Ens has ajudat a parlar amb els professors en el moment que hem necessitat. També les teves explicacions de matemàtiques eren molt bones, em feien entendre les coses en seguida. I també espero que al lloc on vagis tinguis uns alumnes tan bons com nosaltres. It was a big, big world, but we thought we were bigger, pushing each other to the limits we were... Hola, Amparo. Volia dir-te que m'alegre de que te'n vagis a un altre institut prop de casa, perquè això de matinar i tindre que vindre tots els dies i com està llum pues, és un poc rotllo. Però, bueno, per una altra part em sap mal perquè m'has ajudat molt, perquè saps que eres molt comprensiva amb mi, perquè saps que em costen les matemàtiques, però que jo m'esforço molt. I, bueno, que t'estem tots superagraïts i que gràcies per ajudar-nos en problemes amb professors, problemes en general, i que, bueno, que aunque algunes voltes t'hem fet enfadar, però bueno, esperem que el vagi molt bé allà on vagis i que mos recordes sempre. Amparo, des que vas repetir, tot va anar bé, per tindre bons amics, però en primer de l'ESO, lo que em va impactar és tenir una professora tan bona com tu, que em va apoyar i de tot, perquè quan em vas dir que podia demanar-te ajuda, per fi una professora tan bona com tu, ningú et supera com a tutora, com a professora, jo em vaig sentir molt feliç. I des de segon de l'ESO, tercer, cada volta em caies millor encara. I per ser tan bona, per ser tot, mai t'oblidaré. I ningú t'oblidarà, o sigui, una tutora com tu va agrair als alumnes d'una forma bestial, tant en la tutoria com en matemàtiques. Les expliques molt bé, Amparo. I no sé més què dir, o sigui, estigues en València o en un altre lloc, mai t'oblidaré, Amparo, sempre et guardaré així. I això no és un adeu, això és un fins després. Així que, fins sempre, Amparo. Quicker, by 11 smoking herb and drinking burning liquor, never rich so... Bueno, Amparo, soc Sergi i vull donar-te les gràcies per aquests 3 anys que hem estat amb tu i que moltes gràcies tant per tot el que ens has donat, tant per l'ajuda que hem tingut, com quan hem tingut problemes sempre hem rebut ajuda teua. També dir-te que gràcies per aguantar-me 3 anys, perquè jo crec que ha sigut un poc difícil, però bueno, ja he après que no tinc que fer certs errors, que no tornaré a cometre, i jo crec que després d'aquests 3 anys que tu ens has donat moltíssimes coses, jo crec que ara toca el torn de donar-te-les a tu. I la veritat és que moltes gràcies per aquests 3 anys. Has sigut una tutora excel·lent, ja que a més de professora i tutora ha sigut amiga dels alumnes, cosa que pocs professors ho han sigut. Moltes gràcies, Amparo.
Amparo, quan vam entrar a l'institut en primer d'ESO, quan teníem aproximadament 12 anys, estàvem en un lloc nou, professors nous, en un món totalment desconegut per a nosaltres, i va ser de gran ajuda en tot moment, en moments bons i roïns. Durant aquests 3 anys ha sigut més que una tutora, ha sigut una professora que ens ha atorgat suport davant qualsevol temor, dubte o problema i també, per suposat, d'alegries. Com d'ací poquet te'n vas a València, perquè ta casa està més prop del treball, sols vull dir-te que no t'oblidarem mai, sempre estaràs ací, i bueno, que sempre has sigut una persona en qui confiar, tant dubtes acadèmics o més personals, i també, per concluir, a part d'ensenyar-nos moltes matemàtiques, també ens has fet millors persones. Penso jo, no? Sí. Bueno, jo tenia que agrair-te que has aconseguit que m'agraden les matemàtiques, almenys en tercer, perquè el que són biologia i física i química, bueno, no anem a parlar. Agrair-te també aquests 3 anys, el que deia Martínez, eres bona persona, se te veu, ens has ajudat molt, tant en lo acadèmic com en lo personal. Has participat en totes les coses que hem fet, encara que no tenies per què haver-ho fet, el qual t'agrairem sempre. Dir-te que sempre estaràs com a bon record de la classe, que disfrutes de la resta del vídeo o de lo que hagis vist ja. Si és el final no disfrutes de la resta del vídeo, no hi ha res. Si és el principi disfruta de tot el vídeo i ja està. Ja, no? Hola, Amparo. Em fa un poc de vergonya fer este vídeo, però bueno, no passa res, tots ho estem fent. La veritat és que vull agrair-te tots estos anys, són 3, que són praus, com a tutora i com a professora de matemàtiques. Pues el per què? Pues perquè ens has ajudat en tot el que hem necessitat, tant com personalment com en els estudis. I bueno, la veritat és que ha sigut com part no sé, de nosaltres molt de temps, entonces el tenim molt de carinyo, cosa que respecte a altres professors pues a lo millor no tindrem, però bueno, és el que toca i en veritat és millor per a tu poder estar prop de casa i tindre més comoditat, però podries quedar-te un any més en nosaltres. Once I was 11 years old, my daddy told me go get yourself. Gràcies, Amparo. Abans que res, dir-te que moltíssimes gràcies per tot el que has fet amb nosaltres, i no sols com a mestra de matemàtiques, sinó que també com a tutora i com a persona, que sense tu crec que l'arribada a l'institut no hauria sigut el mateix. Ens has ajudat en tot i ens has fet enfrontar-nos a problemes que ens han anat sortint durant els 3 cursos que hem estat amb tu. També donar-te les gràcies per solucionar tots els nostres problemes, resoldre tots els nostres dubtes i que tingues molta sort, vagis on vagis. I t'estimem molt. Et trobarem a faltar. Amparo, ja sé que no sóc d'esta classe, però volia dir-te que gràcies per tot. I tant com la meva classe, com totes les classes que t'han tingut, els desitjarem que tingues el millor. Moltes gràcies, Amparo. Hola, aquest és el meu vídeo d'acomiadament. Ha estat un plaer compartir amb tu tots aquests anys i també ha estat un plaer anar amb tu de viatge amb els alumnes. Espero que ens vegem aviat i espero també que vingues per Alcoià una vegada a veure com estem. Et desitjo molta sort en el teu nou centre de destí i, com ja t'he dit, et tirarem a faltar. Bon estiu, Amparo. Adéu.